Fallers. Des de les Torres de Serrans. Ha arribat el moment més esperat. Visca València. I visquen les Falles.
d'una festa que viu una herència històrica que ens fa ser un poble ric en cultura, en tradicions, ple de tolerància i que és ambaixador de la solidaritat. Sou part d'una festa que no té límits, que és art i història viva, que estima les seues arrels, que treballa el seu present i que construïx per a València un radiant futur. Perquè ser paller ens fa grans, ser paller és fer història. Hem de ser un poble més orgullós que mai, des que ens declararen Patrimoni Cultural Immaterial de la Humanitat. Aquest reconeixement li devem als nostres avantpassats i al seu amor per la nostra festa, transmès de generació en generació. Fem-los sentir orgullosos, demostrant-li al món sencer que som un poble hospitalari, lluitador, creatiu, que és inclusiu, que creu en la convivència i en la germanor i que protegeix la seua llengua valenciana. Junt a aquestes 12 dones que són l'essència i el reflexe del gran paper de la dona en la nostra festa i en la nostra societat i que amb tot el seu cor representen i transmeten el missatge del nostre poble valencià, vos fem saber que les portes de la nostra ciutat sempre estan obertes. Volem convidar a tots els veïns de València, a tots els habitants de totes les ciutats i pobles on es planten falles, a totes les comarques, a les províncies germanes de Castelló i Alacant, a tota Espanya, Europa i a tots els ciutadans del món a gaudir i aprofitar d'este regal que ens dona València,